El projecte Germans consisteix en oferir un espai d'acompanyament a les famílies que tenen nadons ingressats a la unitat neonatal i més fills a càrrec. És un espai on els germans grans es preparen per entrar a conèixer el seu germà recent nascut en un lloc ben insòlit, com és una unitat neonatal. El que fem a la ciberaula, que és el lloc on fem aquests tallers, consisteix en recrear una mica el que els seus germans veuran quan entrin a la unitat a conèixer el seu germà, i ho fem a través del joc. A través del joc simbòlic, els nens aprenen, poden jugar a manipular allò que veuran que després porta el seu germà. Sovint estem acostumats a que separem els malalts dels sants, o els adults dels joves i de la gent gran, i d'alguna manera el que fa el programa és estar tots junts, viure tota la família plegats allò que està passant en aquest moment.